Eva, mira, mira el papa. Oh, que bé que està la Eva. Ha quedat més guapa. Ha quedat més guapa. Oh! Jo sempre he pensat, com que ja no en tinc cap més que depengui de mi, doncs la tindré fins que aguanti. Però esclar, jo he arribat un moment que no és que no l'aguanti, més que res que em cansa. O sigui, no tinc la força que jo tenia bueno, abans. Bueno, clar, mama, és que tens 84 anys. Aquí està el problema. És que clar, és que aquest és el tema. Que jo em pensava que sempre estaria com sempre, i no. I la Eva també es pensa que la mama estarà com sempre.